A nivell esportiu, el que era clar és que era el millor porter d'aquella època. Era un porter que era tot cor, molt de temperament i físicament tenia unes qualitats que no les tenien els altres porters. Un paper fonamental, no? No tan sols perquè era el millor porter del món, no tan sols perquè era un porter dels que et feia guanyar els partits, sinó per qui era el Jesús. Era un home d'una gran empatia. Una gran empatia per l'equip nacional, una gran empatia amb els socis del club, i bueno, tothom no descobriré res dient que és molt probable que sigui un dels millors, si no el millor porter que hem tingut al món de totes les èpoques. Aquí al club, una persona que no era catalana, que no era de Barcelona, que era de Madrid, i es va identificar amb nosaltres d'una manera brutal. Que sense temporades convisquent amb la gent, doncs és molt important. És molt important i ja et dic, va traslladar sobretot un gran carinyo i una gran estimació per part de tothom que ho va reconèixer. Era tot cor. El Jesús era una persona que ho donava tot pels altres. El Jesús era capaç de deixar-te el cotxe i ell vivia a Vallirana i ell buscar-se la vida per anar a casa seva i a tu et deixava el cotxe. O la casa, si volies. Era un nen gran i era una persona que mai et fallava, mai t'havia fallat, mai et fallaria si encara hi fos amb nosaltres. Era un encant de nano. Jo, per mi, sempre li deia que era el nen del club, perquè tingués 40, 50 anys, en tindria 70 i seria el nen. There's to complain about.